a l'Institut Joan Arcové i a continuació mostrarem la seva política de reciclatge. L'aprofitament dels residus destinant-los a l'abocador que correspon. És a dir, és important reciclar perquè cada vegada que reciclem estem disminuint la problemàtica de residus de la nostra societat. Llavors, reciclar implica que no s'hagi de fabricar de nou un determinat producte, sinó que s'aprofiti de materials. A l'hora de reciclar, els coneixements principals que s'han de tenir són la política de les 3 R's. I per ordre seria, la més important, o la més important seria la de reduir. Sempre se diu que el millor residu és aquell que no existeix. Per tant, el primer coneixement que he de tenir és la reducció de residus, evitar els residus. Llavors, seria també reutilitzar allò que encara no serveix, tornar a aprofitar, donar-li una segona o una tercera possibilitat, i la darrera seria la de reciclar. Que és molt important reciclar, ja que no costa gens, podríem reciclar tots. El que costa és reciclar en paper, vidre, en vasos i fins i tot tenim una compostera per reciclar l'orgànic. Gradual en selecció a tutoria d'un delegat ambiental. Aquest delegat ambiental té la funció de vetllar per l'estalvi energètic de les aules, la reutilització del paper i el reciclatge d'aquest paper. Els professors col·laboren també en tota la política de reducció de residus, començant per l'estalvi de les fotocopiadores i reutilització de paper, a vegades per tasques que han de fer els alumnes. Hola, soc na Laura Mata Porcel del curs segon A. Tenc la funció de delegada ambiental i la funció és que tenim que tenir la classe neta i si qualcú tira un paper dir-li que ho reculli i ho tira en els fens. I ho he decidit perquè volia provar una cosa nova. De fet, en tots aquests anys que he estat centre ambiental, hi ha hagut diverses entitats que han volgut o han demanat la seva ajuda per promoure campanyes de sensibilització. Ja sigui Mallorca recicla en tota la problemàtica de residus. Bé, el personal no docent està col·laborant en tot el que sigui la política mediambiental, ja sigui en l'adquisició de productes, per exemple, no contaminants o ecològics de neteja, en la gestió de centre, en la reutilització dels materials i a conselleria també col·laboren en totes les campanyes que duim a terme. M'apareix molt bé aquest tema de reciclatge perquè a que nostre reciclam i trobo que és molt important perquè són materials que una vegada que s'han emprat passen a ser reciclats i poden tornar a ser emprats sense haver de gastar més eines. Bé, l'Institut recicla en principi tots els residus generats en el centre. En principi hauria de ser la gran majoria. Començant per sòlid domèstic, que tenim un contenidor posta, que només hem de fer demanar l'envàs a consergeria, les piles, reciclant mòbils per una campanya de Mobilitza't per la Selva, estem reciclant la fracció d'envasos, medis per reciclar. Bé, nosaltres tenim una infraestructura perquè aquest centre, com a centre ambiental, que ja fa bastant d'any que ho som, se mos va dotar d'unes subvencions i amb elles varen comprar determinats materials per afavorir la política de la reutilització i de reciclatge. Per tant, hem comprat tota una sèrie de contenedors, varen comprar també una plastificadora per aprofitar materials i una enquadernadora també per aprofitar també materials que se poden reutilitzar, com elaboració de quadernets, enquadernació de llibres de text, etc. Una crida a la gent que estiguin, als alumnes o professors que estiguin una mica sensibilitzats respecte al tema mediambiental, perquè necessitaríem un voluntariat ambiental que ens ajudés a sensibilitzar i sobretot ambientalitzar el centre
de cara a que sigui més efectiva tota la campanya que estem duent a terme. Demanar-vos també que contribuïgueu en el reciclatge de mòbils i en el reciclatge d'oli domèstic, etc. I moltes gràcies. Que sembla tan clar que ens equivoquem com que ho anem a fer. Que sembla